perquè avui i conjuntament amb demà i demà passat. Sota la temàtica Pirates a la Costa Daurada, la Biblioteca Infant Pere de l'Hospitalet de l'Infant porta a terme des d'aquest dilluns 26 de setembre els actes de cloenda del projecte Estiu Actiu a la Biblioteca, una iniciativa promoguda pel Servei de Biblioteques de la Generalitat. Bàsicament consisteix en donar relleu als llibres i a les pel·lícules d'un tema en concret, que en aquest cas ha sigut el tema de pirates, pirates i corsaris. Llavors el que hem fet és que hem decorat una miqueta la biblioteca, vam posar un vaixell tipus fotocol a la sala infantil, que l'hem tingut tot l'estiu, i després hem posat a l'entrada de la biblioteca, davant del taulell de préstec, una palmera. La primera activitat de cloenda va ser la presentació del llibre GR 92 Sud, Sender de la Mediterrània, de Juan Carlos Borrego Pérez. Es tracta d'una guia d'excursions que recorre la costa de Catalunya, més concretament entre Vallvidrera i Ulldecona. La gran novetat que porta és que fa una descripció, dona un perfil de tot el que trobaràs, l'accent acumulat, el temps que trigaràs i bueno, té una fitxa tècnica i també llocs per anar a dormir. I els acompanya tot amb un mapa, per la qual cosa, a veure, avui dia sempre hem dit que internet és una gran eina per anar trobant coses, aquí ho tens tot, amb un llibre. El vilanoví Juan Carlos Borrego també ha escrit llibres com Café amb sal, El sostre d'ombra o Brut Natura, entre d'altres publicacions. Això està a Collserola, això és un de Cona,